Nosaltres fa 17 anys que estem col·laborant aquí al poble, ajudant a la gent més necessitada. Són persones que venen derivades per serveis socials municipals i venen amb una carta a la qual doncs, ve el nom de la persona amb les seves dates i el que és el temps de termini d'inici i fi. Aquests voluntaris preparen cada setmana les caixes, els lots, que són personalitzats. Un cop està el lot muntat, la persona arriba amb el seu carret i carrega el que és el lot de menjar a dintre. Això són donacions, les últimes donacions que ens han arribat. Aquest és l'espai dels nadons. Aquí és on tenim distribuïda la llet i els cereals en funció de l'edat o dels mesos que tenen els nadons. Actualment tenim com unes 50 famílies aproximadament que tenen nadons que són beneficiaris directes d'aquest tipus d'aliment. Aquesta és la sala de secs i aquesta és l'altra sala, que és la sala que li diem de líquids. Normalment aquest paler està ple des d'aquí fins al final i normalment tot això n'hi ha 6 pisos de llet. Com veieu, doncs no és així, la realitat és una altra. Degut a les retallades, nosaltres també estem patint. Hem tingut una retallada quasi pràcticament del 70% dels aliments. Llavors, amb el que comptàvem abans, ja no podem comptar. Comptàvem una mitja de 10 tones cada trimestre i ara comptem amb una mitja de 3,5-4, no arriba. Tot això per donar de menjar a 600 persones del poble cada setmana. I la demanda ha canviat amb la crisi? La realitat és que sí, que abans el tipus de perfil que venia era més potser el tipus immigrant i ara el perfil és més gent d'aquí. 80% de les persones que venen són espanyoles i el 20% són persones immigrants i hi ha molta més demanda que la que teníem abans. 100 o 150 persones en llista d'espera per poder accedir al banc d'aliments que no tenim aliments per poder ajudar aquestes famílies. Aquí és on tenim totes els congeladors i totes les neveres. Tenim 4 congeladors que, bueno, podeu veure que estan buits. L'únic que tenim ple és aquest, però que tampoc està ple. I això és una cambra frigorífica que també està mig buida. Això és un lot bàsic aproximadament per a una família. Una ampolla d'oli, suc, caldo, 2 litres de llet, galetes, llegum, arròs, pasta, sucre, pa ratllat, una llauna de conserves, que en aquesta ocasió és tomàquet, i compota. Pa, i hi ha vegades que tenim cada un cop al mes, del banc d'aliments ens arriba verdura i fruita. Llavors repartim fins que s'acaba. I això seria el lot, més o menys per 5 persones per 15 dies, traient a part que tinguin nadons, que llavors s'afegiria el que abans comentàvem de la llet i els cereals. Llavors, una persona ve sense documentació perquè no sap el procediment, nosaltres no el deixem desemparat. I s'esporta el lot de cortesia, se li explica el procediment i aniria a serveis socials a fer el procediment que fa tothom per poder accedir a les ajudes. Repartim tots els dimarts, pel matí, de 11 a 1, tots els dies de l'any. Totes les setmanes, no fem vacances, sempre ens tornem perquè la realitat que la gent té gana tot l'any. Principalment el menjar que ens fa falta és menjar que sigui de llarga durada i que estigui envasat. Ja sigui llet, oli, pasta, arròs, llegum, formatges, totes les coses que tinguin llarga durada i que no caduquin i que es puguin conservar. I diners? Diners també. Amb els diners, què fem? Invertir-los en la furgoneta. No només anem a lo que és el banc d'aliments, sinó que també anem a comerços aquí del poble fent repassada, perquè hi ha alguns que ens donen. Per exemple, un forn que cada dilluns al vespre anem a recollir tot el que els ha sobrat, sigui de pa, de pastes, que a vegades són 4 i 5 sacs. Per això voldríem demanar que hi haguessin més comerços amb aquesta visió, no? Abans de destruir el menjar, doncs que encara que l'hàgim d'anar a recollir, perquè nosaltres el anem a recollir, i és molt important. El Banc d'Aliments ha estat rebent durant aquests últims 17 anys quasi majoritàriament els seus fons alimentaris del Banc d'Aliments de Barcelona, però que en aquesta etapa de crisi s'està retallant les seves donacions d'una forma molt dràstica. El retall d'aliments va paral·lel a l'augment de beneficiaris. La nostra proposta és que el que ens està mancant del Banc d'Aliments es pugui suplir amb entitats de la vila, amb entitats de Cerdanyola, com poden ser associacions de veïns, com poden ser associacions de comerciants, veïns pròpiament, individuals, que ens puguin ajudar a que el rebost que tenim en marxa, el rebost solidari, que es mantingui i que pugui créixer. En aquests moments, i més que mai, fa falta la solidaritat personal i institucional de la gent de Cerdanyola.
Bueno, el local social està a l'Avinguda Espanya, número 8, està al Banc de Sabadell, un portal, i llavors ja està a l'espai social. Una, dos i tres. Gràcies per la vostra ajuda! I can change the world with my own two hands, make a better place with my own two hands.